Crec que hi ha pocs profes que tinguin una ràtio d'alumnes tan alt com jo, però la gent s'enamorava de la fotografia pel laboratori perquè era màgic, que tu baixaves al labo, revelàvem els negatius i després allà apareixia una imatge, la posàvem a l'ampliadora i ja veies la fotografia. Blanque, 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 blanque. Una anècdota, jo vull alguna anècdota, algun safareig que tinguis de Blanquerna, tu que portes tants anys, l'anècdota més divertida, per exemple, que hagis viscut aquí a la nostra facultat. Uau, és que veus com fas moltes, veus com fas preguntes. Aquesta la portes escrita o no? No, veus com fas preguntes per nota, això és complicat, no? A mi, a veure, de les escenes i situacions més maques que he vist, de fet és cada any, i ara l'he viscut fa poc, per exemple, les trobades amb els alumni de fa 10 anys. Sí, retrobar-me amb... Clar, jo tinc molts alumnes. A data d'avui, aquest curs, tinc, aquest segon semestre, tinc 230. O sigui, crec que hi ha pocs profes que tinguin una ràtio d'alumnes tan alt com jo. Llavors, què passa? Que quan arriba als sopars d'alumni, jo conec a pràcticament tota la penya. Hi ha gent que només ha fet un seminari i diu és que no conec a ningú, o conec una persona. Llavors, m'agrada molt i en riem moltíssim perquè quan rememorem què havia passat fa 10 anys i la gent se'n recorda doncs, del treball que havia fet o d'una anècdota que simpàtica. Fort, no? I se'n recorden. I se'n recorden. I ara la vam fer fa 2 setmanes i vaig venir i m'ho vaig passar superbé, no? I la gent super carinyosa i molt amable, no? Et tiren encara de que era molt dura, molt exigent i bla, encara? Bla, bla. Veus com tenies sí. Raó jo al començament d'aquest videopodcast? Que la gent té aquesta imatge una miqueta. Però notes que hi ha molt carinyo, no? Bueno, t'ho verbalitzen, de fet, t'ho verbalitzen. O sigui... això és molt maco. A veure aquest paper, que jo crec que no s'ha vist per càmera, el tens per aquí amagat. Sí. A veure, no el podem veure una miqueta? No. Tens alguna cosa més a dir? Què t'ha quedat en el tinter, aquest paper? Alguna. És el moment, ara, si vols. De les que tenia previstes ja les has dit. Sí. Nosaltres tenim per aquí una Polaroid. Tu aquestes les coneixes, no? Bueno... són noves. No, sí, bueno, clar, noves per perdona, tu. Perdona, són noves per la meva generació, clar. Aquestes estan modernes. Perdona, jo als anys 70... Després de fer la comunió, a mi quan vaig fer la comunió em van regalar una càmera compacta, que és un típic regal a banda d'un rellotge i tal. Mm. I després d'això, el primer que vaig demanar, no sé si era per un Reis o tal, va ser una Polaroid, però una Polaroid autèntica, perquè això ja són coses que han arribat més tard. Això em referia, eh? Als anys 70 van aparèixer les primeres Polaroids que crec que deu estar per algun lloc a casa dels seus pares. Però que era fascinant, no? Perquè tu apretaves el botó i sortia el moment. Ja sortia la foto. Havies d'esperar-te un minut, minut i mig, no? Perquè tot el procés de revelatge interior es visualitzés, no? Però era màgia. Doncs aquí tenim aquesta, avui vaig en conjunt una miqueta, i sempre fem una fotografia amb el convidat. Veus, aquí tenim un mosaic de celebritats. Tenim Marc Polo, tenim la Cristina. Que maco. L'Uri García. I tu no pots faltar. No, clar que no. Tu no pots faltar. O sigui, demanem al nostre company... faltaria més. Que entri a fer-nos la fotografia de rigor amb la Sandra Balcells. Jo aquesta me la vull emportar, equip de Blanquer. Jo aquesta la vull per mi. Doncs ja la tenim. És molt fort. Surt el moment, eh? Cada cop més ràpid. Però que ho sé? Però cada cop més ràpid. Sortien així de ràpid? Mira, ja la tenim. No, ja la tenim. Era molt més lent i el format era molt més gran. El que no acabo d'entendre és, encara s'ha de fer així? Perquè s'acabi sí, de revelar? Sí, perquè dintre tens els químics, vale? I el químic, tu no has fet mai laboratori, però jo que he crescut en el laboratori... Només em faltava fer laboratori. Ja, però era preciós. Sí, era maco. Era màgia. Vale, vale. Màgia. I allà ho posàveu. Aquí teníem laboratori. Mira, es va deixar de curiosa. Fer fa 15 anys o no sé quan, no? Però la gent s'enamorava de la fotografia pel laboratori perquè era màgic que tu baixaves al labo, revelàvem els negatius i després allà apareixia una imatge, la posàvem a l'ampliadora i ja veies la fotografia. I l'agitació, el que estàs tu fent ara, és bàsic en el procés del revelat dels negatius. S'ha d'agitar. Agitar, fortament, intensament. Bueno, sí, com estàs fent, no? Així, eh? Com abanicant. Perquè els químics es vagin movent, efectivament. Vale, vale. Doncs ens quedem veient a veure com surt aquesta... Encara la liaré i sortirà malament? Sortirà perfecte. Sortirà perfecte. L'agitació li va molt bé. Molt bé. Ens la quedem revelant perquè ara toca jugar, eh? Jo tinc ganes de jugar una miqueta amb tu. Va. I avui juguem amb tu a foto sí o foto no. Foto sí o foto no. Sandra, de moment aquesta foto no, eh?
Jo porto aquí una estoneta. Està agafada, perquè les tècniques antigues que jo et parlava de l'agitació, amb aquesta tècnica moderna del Polaroid, potser... Això molt modern. Vol dir que no. Massa modern. Però ara ens la farem un altre cop, perfecte, fora de càmeres i de més. Però bueno, deixarem també penjada com a record. Ojo, una altra cosa és que tenim un focus aquí que li està donant una intensitat brutal i potser ha avalat la pròpia imatge. Que té justificació, que no és tot. A saber. Doncs jo en aquest joc et proposaré diferents situacions comprometedores. I tu hauràs de decidir si faries una fotografia d'aquesta situació o no. No sé si t'ha passat molt en això, en la teva vida professional, de dir, trec la càmera, no la trec? Sí, la clar. Més heavy? Clar. Moltes, però jo diria que en situacions bastant dures, dramàtiques... Més per dur, No, perquè la persona a la qual estava intentant fotografiar... em deia que la podia posar en perill i llavors és el moment de parar i no fer la imatge, no? Vale. Doncs recta final del podcast, anem per feina. Primera situació, un meteorit passa per damunt del cel. Aquesta és molt senzilla, foto sí o foto no. Prefereixes observar el que parlàvem abans, presenciar aquest moment, o treus la càmera perquè dius estic en un moment històric? Que ha passat sí, fa poc, sí, de fet. Sí, si sóc suficientment ràpida, també faria la foto. Sí. Molt bé, directament, pum, foto. Tema complicat, ara, però molt comentat a classe, que ho hem dit abans. El velatori d'una persona amb molt interès mediàtic. El velatori? El velatori d'aquesta persona. D'una persona allà... amb interès mediàtic? Sí. Depèn. Tu tens l'oportunitat, però no t'han dit, vine com fa tu periodista a retratar, sinó que tu estàs allà, no hi ha ningú a la sala... Depèn, tens... posaré un interès... Et posaré un cas real. Un cas real, no viscut per mi, però que va obrir un grandíssim debat en la professió, que va ser l'accident de trànsit de la Lady Di. Ostres, sí, és veritat. Clar, quan ella té l'accident al Pont de l'Alma a París, tenia tota una sèrie de fotògrafs que anaven al darrere. I clar, una pregunta que es feia és, si tu hagués estat allà al davant, hauries fet la foto, per suposat, que després l'hagués utilitzat o no, ja és una altra cosa. Però tu l'has de fer. Lògicament. Ho has de prevenir. Perquè pot ser un document pel futur, un document històric, una prova pericial, una prova forensica. És a dir, que si tens l'oportunitat de fer-la, la fas. I això és un cas real que va passar en la mort de Lady Di. Que fort. Doncs mira, ara per dir o sí o no, et dono aquesta pissarreta, ja que el Marc Polo no la va utilitzar gaire, sí o no? Que complicat. És complicat, segur, però clar, cada cop apretem més. Va, vinga, mira, aquesta és forta. Esperem que no passi mai, toquem fusta. L'edifici de Blanquerna comença a esfondrar-se. Cau tot. Tu estàs fora, òbviament. Comença a esfondrar-se. Què faries? Tu tens la teva camareta allà o el mòbil? Apunta, apunta. És que, és perquè que... diràs de pen, No, és que no són preguntes de sí o no. No. Hauríem de. No, perquè fas preguntes molt complicades. Molt complicades. Tu què diries? A veure, no escriguis. Vinga, a veure, anem a veure. Primer, posar-me... Jo estic fora. Tu estàs fora. Vale. Estàs lliure. Per tant, estic ja a refugi. Foto sí. Vale? Per tant, poso sí. A veure com és el teu ara, sí, que el volem veure. Ara... Cap allà. Sí. Foto sí. Foto sí. Ara... Però anem a matitzar les coses. Si la vida d'una persona o la integritat depengués de mi, que està a l'entrada, la Cristina de Seguretat, i jo puc fer alguna cosa, doncs, lògicament baixo la càmera i intento ajudar. M'agrada que mencionis la Cristina de Seguretat, que ha estat a aquest sofà també. Estarà molt agraïda. Ho sé. Següent situació, vinga. Entres a una sala... Ai, aquesta és forta, l'equip de guió d'aquest programa. Entres a una sala i trobes el president de la Generalitat, que encara no tenim, de moment, però... disfressat de militar amb la mà alçada. Què és el primer que fa Sandra Balcells? Li fa una clatellada? Li fa una fotografia? Què faries? Vinga. A veure, la pregunta és si li faig una clatellada? No, la pregunta és si fas la fotografia. Per suposat, sí. A totes sí, eh? Ah, per suposat sí, però primer l'aniria a saludar. Ah. Perquè el conec per una qüestió fotogràfica. Ostres! Sí. És que... No, però clar, perquè nosaltres fem molts bolos i moltes coses, no? I aleshores crec que va ser quan vam inaugurar l'exposició Creadores de Consciència, que és una col·lecció molt important de fotoperiodisme de DKV, que ha anat rondant per diferents ciutats espanyoles. La primera inauguració va ser al Palau Robert a Barcelona. I la va inaugurar l'Aragonès,
encara no era president de la Generalitat. I aleshores vam tenir una conversa molt simpàtica perquè resulta que el seu germà havia estudiat aquí. Oh, a Blanquerna? Sí. Ui, que tenim familiars aquí. No sé si ho sabies. De la presidència, jo no, sabia, ja no, però... Jo no sabia, m'ho va dir ell, no? Aleshores, ens hem vist en alguna ocasió i, per tant, faria la foto, sí. I però ho parlaries... Ah, després aniries a saludar. Però tu, com a bona professional, primer la foto. Sí, clar. Los pies por delante. Sí, sí. Sempre. Sí. Doncs mira, ens quedem amb aquest joc perquè... És que aquí tenim molts jocs. Marc Polo va ser l'anterior convidat, que si no ho has vist, aprofitem per convidar tothom a veure l'anterior capítol amb el degà de la facultat. Va deixar una pregunta aquí escrita per tu. Tu també n'has de fer una altra pel següent convidat. Te la deixem aquí, amb aquest paper. No sé si la tenies pensada, en aquest paper que ens has portat també està escrita. Jo no confesso les meves coses. Veus? Sí, ja us ho dic jo, ja ho confesso jo, la té escrita ja, la pregunta que vol fer. Té, et dono aquest boli perquè puguis escriure la següent i jo mentre... La tens pensada, o sigui que serà fàcil. Però el paper aquest que t'he donat, l'escrius? Aquí. Aquí, que no es vegi. Vale. Perquè la nostra audiència no sabrà fins al proper capítol quina serà la pregunta que està escrivint en aquests ja mateixos moments la Sandra Balcells. No sabem de moment quin serà el convidat. Sí que sabem la pregunta de Marc Polo, que sabem que molts de vosaltres us vau quedar amb el neguit de què és el que volia preguntar. El Marc Polo em va dir que no sabia quina era la següent convidada ni res. És una pregunta genèrica. Allà està acabant d'escriure... Si vols, et formulo la pregunta del Marc, ¿vale? I ara acabes d'escriure-la. Vale. Vinga, pregunta de Marc Polo, degà de la facultat. Ens posem seriosos. Què cenaries en tu última cena? Em semblava supercuriosa aquesta pregunta. Què soparies al teu últim sopar? Tanca les ulleres, és que és icònica. És que, clar, hauria de pensar en els plats que més m'agraden. Peix, segur. Peix, t'agrada? Sí, molt, jo soc molt més de peix que de carn. Jo menjo molt poca carn. No, no per qüestions ideològiques, perquè no soc d'aquest pal. Però, clar, ho acompanyaria sobretot d'un bon vi i una bona companyia. Per tant, què soparia? Ho hauria d'acabar de rumiar, però amb bona companyia. Seguríssim. Personal i vitivinícola. Oh, molt bé. Doncs jo vull estar en aquell últim sopar, eh? Bona companyia, jo vull estar, Sandra Balcells, ens ho passaríem superbé. A veure la teva pregunta. Segur que... No podem dir res, però jo sempre faig aquest hype amb les cares. Molt bona pregunta. Et sembla? Sembla com molt comuna, però molt bona pregunta. Però és molt complicada, eh? És molt complicada saber-la. Sandra Balcells, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Has estat còmoda? Jo, super, la teva companyia, que ho fas molt fàcil, t'he de dir, perquè tu... Home, mira, et volia felicitar públicament, perquè, clar, jo t'he vist com a alumne i avui en dia com un gran professional. Ai, que bonica, encara m'emocionaré. Que t'has anat obrint camí gràcies a la teva passió, perseverança i talent. Val? Aleshores, és molt maco veure com sortiu del niu, comenceu a créixer, us comenceu a consolidar i us convertiu en grans professionals. Moltíssimes gràcies, Sandra. Ets genial. M'ha encantat aquesta conversa amb tu i a tots vosaltres, els espectadors de Blanquer. Doncs tant de bo més capítols com aquest amb Sandra Balcells i ens veiem a la pròxima. Blanquer, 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 Blanquer.